El número 1 d'avui et permet gaudir d'una pantalla de cinema en qualsevol hotel i costa menys que un menjar de 3 plats. Top 5 projectors portàtils per viatjar. Comencem amb el número 5, un model que encara està buscant la seva primera opció. El preu ronda els 150 €, una inversió que pot semblar atractiva fins i tot sense valoracions. Les ressenyes que hem trobat són escasses, però un comprador comenta que el dispositiu funciona com s'esperava, tot i que no hi ha cap menció de problemes tècnics. En resum, aquest model ofereix una proposta assequible, però la falta de feedback fa que sigui una aposta arriscada. Si busques una opció barata i estàs disposat a provar-la sense garanties, el número 5 podria ser el teu candidat. Ara el lloc 4, primer dels seriosos del rànquing. Parlem ara del projector 4K, una màquina que combina resolució 4K amb una brillantor impressionant. A prop de 200 €, aquest model ofereix característiques avançades com gir de 360 graus, Bluetooth integrat i control per veu. Les ressenyes subratllen una experiència quasi professional. Alguns usuaris descriuen com la qualitat de la imatge supera les expectatives per aquest preu i la possibilitat d'utilitzar aplicacions oficials fa que sigui molt versàtil tant per a cinema a l'aire lliure com per a reunions de treball. L'únic que es menciona com a inconvenient és la mida del dispositiu, una mica més gran que els altres, però la potència compensa aquest petit inconvenient. El projector 4K és l'elecció perfecta per a qui busca l'últim nivell de resolució o format portàtil. Ara, el número 3 entra en escena amb una valoració de 4 punts i 3 decimals i més de 200 ressenyes. El seu preu està al voltant dels 114 €, una opció de gamma mitjana que combina portabilitat i una bona qualitat d'imatge. Els usuaris aprecien la facilitat d'instal·lació i la claredat del projecte, ideal per a maratons de sèries a l'hotel o per a presentacions improvisades. Les crítiques són mínimes i les poques que apareixem parlen d'una mica de calor després d'hores d'ús continu. En definitiva, el número 3 és una aposta segura per a viatgers que volen un rendiment consistent sense gastar una fortuna. Si t'està agradant la selecció, subscriu-te al canal i activa la campana perquè no et perdis cap de les futures comparatives d'equipaments de viatge. El número 2 és un mini projector que ha captivat a la gent amb el seu disseny minimalista i la promesa de potenciar en un format compacte. A només 30 €, aquest model destaca per la seva facilitat d'ús i la qualitat d'imatge que supera les expectatives en entorns domèstics. Les opinions són variades. Alguns elogien la nitidesa i la luminositat, fins i tot en espais amb alguna llum ambiental, mentre que altres lamenten la manca de connexió USB i Wi-Fi, que se'n sabem però no funcionen. En general, faré una bona relació preu-qualitat per a qui vol una solució senzilla i estilitzada, sempre que no necessitis les connexions avançades. Recorda que pots trobar els enllaços a la descripció per a cada projector i a comparatives detallades. Finalment, arribem al número 1, el millor de la llista. Aquest projector, amb un preu de 89 €, ha aconseguit una puntuació de 4 punts i 2 decimals amb més de 280 en comentaris. Els usuaris el descriuen com una revelació. Imatge clara i brillar fins i tot amb llum natural, so potent i fàcil de configurar. A algunes crítiques mencionen que el comandament per infraroig pot ser una mica lent, però la qualitat global supera amb prou feines aquest detall. En resum, el número 1 ofereix una combinació d'imatge, so i preu que cap viatger pot deixar passar. És el projector ideal per a una nit de pel·lícules en qualsevol lloc. Recapitulant, el número 5 és l'opció més econòmica, però poc provada. El número 2 destaca per disseny i facilitat, tot i que li falten algunes connexions. El número 3 ofereix un equilibri sòlid entre preu i rendiment. El projector 4 que porta la resolució i les funcions avançades a un preu just. I el número 1 s'emmarca com la millor oferta global. Tria el que més s'adapti a les teves necessitats i prepara't per a transformar qualsevol habitació en una sala de cinema. Bon viatge i fins a la pròxima!